dels castells en els teus ulls de plant plens de llàgrimes, no senyia la teua adorable... Esto es de un año, una de las canciones que integran el nuevo trabajo de Pau Alabajos titulado Ciutat a Cau d'Orella, que es el título de una de las primeras obras de Vicente Andrés Estelles, a quien está dedicado este trabajo justamente en el 25 aniversario de la muerte del escritor, del artista, del autor de Burxassot. Pau Alabajos está ya con nosotros. Pau, buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿cómo estás? Ya hemos comentado al principio del programa que teníamos cierta inquietud de saber si ibas a llegar a tiempo, que has llegado justito, porque venías en coche. Digo, madre mía, en coche hoy. Ha sigut una xicoteta odissea, però com que portava la guitarra i havia d'anar després a un altre lloc, no n'hi havia una altra manera i he aconseguit allà per l'Albereda trobar un aparcament. Y luego venir andando hasta aquí. Sí. Bueno, bienvenido. Ha sido la información del tráfico con Pau Alabajos. La gincana. Bueno, Pau, cuéntanos, has decidido dedicar tu nuevo trabajo a Vicente Andrés Estelles y además titularlo como una de sus primeras obras. Sí, la veritat és que teníem pendent, no?, fer un treball musicat d'Estelles, adaptacions musicals d'alguns dels poemes que més m'han marcat al llarg de la meva trajectòria artística, i enguany se compleixen 25 anys de la mort del poeta i vam pensar que era una bona efemèride per a retre-li aquest homenatge especial, i hem fet 12 poemes musicats basant-nos un poc en el títol de Ciutat a Cau d'Orella, que és el primer llibre en valencià que va escriure i que d'alguna manera també serveix com a homenatge a la ciutat, ¿no?, a València, que d'alguna manera també està present al llarg de tots els seus poemes. Y es un disco que además no lo has grabado de forma íntima y austera, porque has contado con muchísimas colaboraciones, incluso de músicos del movimiento indie español, ¿no? Sí, en este cas els productors artístics, que són els que d'alguna manera li posen el vestit de diumenge a les cançons, són Santos i Fluren, que són uns productors de Barcelona, que tenen un estudi, Blind Records, que han treballat amb Izal, amb Ivan Ferreiro, Love of Lesbian, també altres artistes més coneguts, no?, del nostre àmbit, Joan Dausà, per exemple, Xari Maresté. Han fet discos molt interessants i el que volíem és que les cançons sonarem d'una manera molt moderna, sí, tenint en compte que són textos antics, no? Són textos dels anys 60 i 70 i volíem portar-los cap a una sonoritat molt vigent, en el sentit que els poemes també ho són. Pero que suenen muy bien, incluso con violín y cello, o sea que una auténtica maravilla. Los días 27 y 28 en el Micalet vas a presentar el disco en directo. La puesta en escena va a ser como la grabación del disco, va a contar con los mismos ingredientes. Doncs evidentment hem hagut de modificar una miqueta el que és la formació, bàsicament perquè hi ha un dels temes, que és una de les joietes, que és una banda sinfònica, la Lira Ampostina, que ha tocat una versió de Coral Romput, i evidentment no caben tots en el Micalet, o damunt de l'escenari del Micalet, i el que farem serà una xicoteta adaptació. Tindrem els teclats i el piano a Vicent Colonques, que l'afegim a la formació, Laura Navarro, que sempre des del principi ha estat amb nosaltres al violí i alguns dels arranjaments, Adriana Sena portarà el cello i Enrique Jerónimo Gus, que també ha tocat la bateria en els nostres darrers treballs, estarà a la percussió. Fíjate, Pau, que has puntualizado que no caben todos en el escenario. Digo yo que en el escenario ni bajo, porque quedan entradas. Queden entrades per al segundo dia. El primero está ya completo, sold out. Sí. Sold out. Hem penjat el cartell de sold out, que és una cosa que fa molta il·lusió, no, sobretot perquè encara no ha eixit el cartell oficial, és a dir, el cartell oficial eixirà al llarg de la setmana i abans que comencem a fer promoció ja està venut el primer dia, que això és una cosa que ompli de goig perquè vol dir que hi ha moltes expectatives i moltes ganes de sentir les cançons noves. O sea, que solo quedan entradas para el día 28 de marzo, Teatro Micalet, porque luego vienen los lloros si no vais con prisas. De todas formas, luego vienen más conciertos, en la web de paualabajos.com podéis encontrar otras fechas para verlo próximamente. Pau, para un creador como tú, ¿cómo va el paso por la política? Bueno, és una cosa interessant. Jo, que sempre he parlat de política en les meves cançons, el que tenia moltes ganes i molta vocació era de poder tocar la política amb les meues mans, no?, amb els meus dits, i que no vinguera un poc condicionada pels sedars dels mitjans de comunicació o de les xarxes socials, no?, que fora jo la persona que podrà informar-me directament des de la font. I sobretot des del municipalisme, que és el que m'interessa a mi, el poder intentar millorar la qualitat de vida de les persones que te creues en un pas de cebre cada dia, no?, en el teu poble, en Torrent. I en aquest sentit estic aprenent moltíssim. ¿Era como creías o te ha desengañado?
M'ha desencallat una miqueta en el sentit que he vist que existeix un mur, no? una muralla de falta de competències, de burocràcia, que fa molt lentes les coses i que d'alguna manera no se pot tindre el ritme que tu vols per a canviar alguna cosa, no? Que tu has de tindre molta paciència, perquè si volem transparència i volem que n'hi hagi uns cànons, no? de poder comprovar, poder fiscalitzar cadascun dels tràmits que se fa des d'un municipi i evitar qualsevol tipus de corrupció, això requereix molt de temps, però evidentment és un mecanisme que estem implementant per evitar, no? Eixa gent que ja descreu, no? de la política o que ha perdut la fe en la política com a herramienta para cambiar las cosas. La ventaja, Arturo, es que si algún vecino no le puede arreglar algo, dice, miren, no lo he podido arreglar todavía, pero le canto un tema de mi último disco. Hombre, pues vamos a ello, Pau. Ya que has traído la guitarra, cuéntanos qué nos vas a cantar. Doncs un dels temes, el que obri el disc, que es diu Crònica Especial, i que ens remet a l'amor de Manolete, que és el primer vers d'este poema, i que fa una referència claríssima a la València d'aquella època. Pues vamos allá. L'amor de Manolete en els fulls del diari mentre a Benimaclet jo t'estava esperant, o les execucions en un pati de Nuremberg mentre et veia passar pel carrer de les Barques. Un amor en un temps, quin temps o quin amor, un amor inserit per a sempre en la història. El monestir de Santa Clara creixia en l'aire, el tiris ple de gent, la pudor de la gent. Les parelles eixien, duien les galtes roges, les mares no sabien què fer per a sopar, els pares escoltaven les ràdios estrangeres i tots pensaven que era cosa de 4 dies o de 4 setmanes. A més, posar qui sap, els fills feien l'amor en el buc de l'escala, el pare raonava amb la mare a la cuina. Em veia la mare sobre els perols absurds, blanquejaven les grenyes damunt los del seu front, cosa de 4 dies o de 4 setmanes, i passaven els dies, les setmanes i els anys, i la marxa de Mao pel continent de Xina. Després vingué Corea, després vingué el Vietnam, el pare es va morir la mare, la filla es va casar anys després amb un altre. Algunes voltes troba aquell primer amant, cosa de 4 dies o de 4 setmanes, com si entre ells no hi hagués hagut la intimitat. En el buc de l'escala raonen dels seus fills, el meu va a l'institut, la meua té pallola, han guanyat una trista, bruta civilitat. Dempeus en el carrer, raonen quan es troben i cadascú seguix després el seu camí, i cadascú seguix després el seu camí, i cadascú seguix després el seu camí. O l'amor inserit, quina cosa en la història. Esta es la canción que abre Crónica Especial, que abre este nuevo disco de Pablo Lavajos, que ha tenido el detalle, la gentileza de venir a presentarnos, aunque sea brevemente hoy, a nuestro programa Ciutat a Cau d'Orella, y que presentará, como decimos, los días 27 y 28 de marzo en el Micalet. 27 ya sold out y 28 aún queda alguna entrada, así que daros prisa. Nuevo disco de Pau, que además con un diseño gráfico muy chulo. Muy bonito, la verdad es que bueno, sí, ¿no? Como estamos en streaming, os lo estoy enseñando ya para que lo veáis. Tiene skyline y todo. Pau, muchísimas gracias, amigo. Que te vaya muy bien. Un saludo, hasta luego. Gracias, Pau, por ofrecernos la información del tráfico. Hasta luego.